L'agent Eivissenc, de 49 anys, que du 5 anys suspès de les seves funcions, ha arribat a un acord de conformitat. La seva lletrada ha presentat un atenuant que ha permès rebaixar la pena que demanava el fiscal. El Ministeri Públic sol·licitava 3 anys i mig de presó. Amb aquest pacte entre les parts, al policia local d'Eivissa se'l condemna per 2 delictes de coaccions a una menor i un segon delicte d'exhibicionisme. L'agent haurà d'indemnitzar la víctima, que havia presentat com a prova un vídeo gravat per un familiar en què es veu l'agent masturbar-se en la via pública. Tampoc es podrà acostar a ella a menys de 100 metres. La víctima, que ara té 23 anys, ens explicava avui a la porta de jutjats i fora de micròfons que la primera vegada que l'home la va perseguir va ser l'octubre del 2007, quan anava amb la seva germana de 13 anys. Durant 7 anys l'home l'esperava en moltes ocasions a Platja d'en Bossa. Allà es masturbava quan ella passava. Va ser al 2012 quan estudiava a l'escola de turisme en un altre episodi similar, quan va decidir denunciar. Aquest no és l'únic judici que ha d'afrontar l'acusat. El dimecres que ve tornarà a seure a la banqueta dels acusats per un delicte d'abusos sexuals. Per aquest cas, la fiscalia demana per ell 2 anys de presó.